No cal canviar de vida, cal afinar 3 instruments. Dins la sèrie sobre la inflamació de baixa intensitat, avui afinem matí, moviment i nit. Quan tot fa soroll, és difícil començar. Et proposo una orquestra de la calma, simple i efectiva. Si afinem matí, moviment i nit, el cos respira millor i la flama baixa intensitat s'apaga a poc a poc. Et proposo aquests 3 microcanvis. Al matí, aigua i esmorzar amb proteïna i fibra. Després, 5 minuts de llum natural. Moviment, puja escales o fes un passeig ràpid després dels àpats. Baixes estrès i sucre. I a la nit, pantalles fora, dutxa tèbia, respiració calmada i apuntar 3 coses bones al dia. Celebra encara que sigui el 70% d'èxit. El progrés és música, no perfecció. Vols el planner 7 dies orquestra de calma més un àudio de 5 minuts per a la nit? Escriu calma i te'ls envio. Demà, a 14:45 del migdia, encetem nova sèrie.